no sabien com fer-ho. Estaven tots els homes i les dones d'aquell país preocupats, dient: i com ho farem per vèncer-los si és tan petit i els homes i les dones més famosos i més intel·ligents i més científics del món no el poden vèncer? Què farem? Estaven preocupadíssims. Fins que de cop i volta una nena que hi havia per allà va dir: oh, però escolteu, no dieu que no té cames? Sí, no té cames, però clar, és tan petit que no el trobem mai ni tan sols el podem enxafar amb els peus. Però si no té cames, vol dir que nosaltres som les seves cames. És a dir, que per posar-se damunt nostre ha d'anar passant de l'un a l'altre, no? Sí, va fer tothom. Doncs ja està, va dir aquella nena. És molt fàcil. És tan fàcil com si nosaltres ens quedem quietons i no ens ajuntem els uns amb els altres, el virus ja no podrà anar saltant de persona en persona, es cansarà i marxarà. La gent gran, quan va sentir el que deia la nena, es van quedar tots parats. I van dir: ostres, si té raó, és veritat. I des d'aquell dia, els nens i les nenes, i la gent gran també, es van quedar tancats a casa durant uns quants dies. I així esperaven que el virus es cansés, sí, es morís, s'esgotés i llancés la corona a l'altra banda. Hi havia un problema, que això de quedar-se a casa de vegades és una mica rotllo patatet. No ens atallem, eh? Nosaltres tenim molta sort i tenim un jardí molt gran. Però, coneixeu la Rapunzel? Tu que estàs allà dalt de la torre, eh? Tu saps qui és la Rapunzel? Què feia la Rapunzel? Què li passava? Estava tancada dalt d'una torre. Ni jardí, ni balcó. Bueno, balcó no sé si en tenia, però amb prou feines. Un avorriment total. I tan avorrits estaven de vegades, els que no tenien la sort de tenir jardí com vosaltres, i sabeu què van començar a fer? Es van començar a inventar històries. I se les van començar a explicar. Mireu, jo avui us explicaré una història d'una princesa que li va passar més o menys com a la Rapunzel, que també estava allà sola i perduda. És una història que em va explicar una amiga meva, que també explica contes, que es diu Susana. I resulta que és la història de la princesa Poruga. Que la sabeu, la història de la princesa Poruga? Oh, era tan poruga, que sabeu com es deia? Princesa Cagarrina. En sèrio, eh? A veure què passa quan tens por. Doncs això. Es deia princesa Cagarrina perquè des d'aquí que li entrava una mica de por, ja me la teniu. A canviar-se les calces. A casa un rato. Bueno, resulta que a casa seva es veu que n'estaven farts de la princesa Cagarrina i la van enviar a viure en una casa que tenien allà al mig del bosc. Tothom tancat a casa seva, perquè era com la princesa Rapunzel, que tampoc la deixaven sortir, allà al mig del bosc, que no sabia què fer, no sabia on anar, estava morta de por. Cada vegada quan venia, quan el sol es ponia, pensava: ai, Déu meu, que aquesta nit em moriré de por i em faré caca sobre una altra vegada. Ai, senyor. Estava tan farta d'haver-se de fer caca sobre cada nit de la por que passava, que va decidir posar un anunci al diari. És una mica antic, i abans els anuncis es posaven al diari, ara potser l'haguessin posat a internet. Però va posar al diari. Va posar un anunci al diari dient: necessito vigilant nocturn a casa de la princesa Cagarrina. S'hi van presentar... No bé, en realitat no us enganyaré. Només s'hi va presentar un. A veure, qui crec... Però deia que era molt bon vigilant, Què creieu que devia ser? Núria. Núria d'allà dalt. Un príncep? No, Núria d'allà baix. Què pot ser superbon vigilant nocturn? Un mussol, tampoc. Un llop, tampoc. No ho sabem, tenim vergonya per allà. Una granota! Fareu. Una granota. La princesa Cagarrina, quan va veure la granota, va dir: a veure, un moment, senyora granota, vostè ha llegit bé l'anunci que jo he posat al diari? Que he demanat, per favor, un vigilant nocturn perquè aquí la nit és superperillós i fa morir de por. Que jo necessito algú que em protegeixi dels ogres i de les bruixes i dels llops i dels fantasmes i d'aquestes coses horroroses que passen al nit, hombre! I no una granota.
La granota se la va mirar seriosament. A veure si se la va mirar seriosament i va fer... Crac, crac. Senyora princesa Cagarrina, doni'm una oportunitat i ja veurà com no se n'arrepentirà. Però com no s'hi havia presentat ningú més, la princesa Cagarrina s'estava començant a fer fosc i va dir, mira, doncs li donarem una oportunitat, no? Li voleu donar o no? Com ho veus, Oriol? Sí? Vale. Sí, tu també ho vas fer? Li va donar una oportunitat i va dir, bueno, doncs vingui, vostè posi's aquí i ensenya'm quina feina pot fer. La princesa Cagarrina va pujar cap a la seva habitació, es va tapar, es va posar a dins del llit i va pensar, ai, bueno, a veure, no sé jo què farà aquesta granota, però que res. Es va posar allà, la nit es va començar a enfosquir, i al cap d'una estona, de dins del bosc, del camí que portava cap a la caseta, es van començar a sentir uns passos. Brau! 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 Ai! La princesa Cagarrina estava dins del llit. Ai, senyor, no em tornaré a ficar que a sobre, jo amb aquest tros de granota petit allà que no... Ai! I mentrestant, de dins del bosc, brau! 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 A davant de casa de la princesa Cagarrina, un ogre verd, gros, alt, llefiscós, pudent. La princesa Cagarrina, ai senyor, que aquest és l'ogre que se'm ve menjar. Es va tapar amb el llençol, es va tapar amb la manta, es va posar sota el coixí. Ai senyor, mare meva, quina mala idea que he tingut de contractar una granota que se li ocorre. Ai senyor. Aquesta és que l'ogre es va plantar davant de la granota i li va dir: Tu, granota esquifina, surt d'aquí al mig que he vingut a menjar-me la princesa Cagarrina. La granota es va expulsar les potes del davant, es va quedar mirant l'ogre i li va dir: Tu, ogre escarós, surt d'aquí si no vols que se't mengi. Va començar a dir l'ogre. Tu no vull començar a mi? Vinga, passa, home! La granota, seriosa, no es va tremolar ni una mica. I li va dir: Tu, surt d'aquí si no vols que se'n mengi. L'ogre es partia de riure. Estava, bueno, li feia mal de panxa i tot de tant com reia. I amb aquestes, que la granota va obrir la boca, rap! I es va cruspir l'ogre d'una sola queixalada. La princesa Cagarrina, que ho havia sentit tot des de sota els seus llençols, va baixar les escales corrents i quan va veure la granota va dir: Uau! Granota! No m'ho puc creure això que ha passat. La granota tota que fa i va dir: Què, princesa Cagarrina, ja em contractaràs? La princesa Cagarrina va dir: Un moment, que això pot haver estat qüestió de sort, eh? Que un dia de sort el té qualsevol. Demà ja en tornarem a parlar. No tenia gaire clar, això d'haver contractat una granota tan petita. Però bé, va passar tot el dia, va esmorzar, van dinar, van a sopar, i es va començar a fer fosc. Ai, senyor Déu meu, a veure si avui no tindrem tanta sort com ahir, deia la princesa Cagarrina. Sí, se'n va anar al llit, es va posar a dormir, es va tapar i al cap d'una estona, quan els núvols van començar a cobrir la lluna, es va sentir un soroll. Ai, va dir la princesa Cagarrina, és un llop! I els llops tenen unes urpes molt grosses i per tirar aquesta pobra granota per la meitat i després em desfarà a mi per la meitat també. Tenia tanta por, no ho explicava ningú, tenia tanta por que es va fer pipí a sobre. En el cas ho vaig passar el dia fent rentadores, la princesa Cagarrina. Però bueno, total, la princesa la tenia allà, tremolant, que s'havia posat a sota el llit, embolicada amb 3 mantes, tapada amb tots els coixins. I amb aquesta escairó avançava entre mig del bosc i va arribar a davant de casa princesa Cagarrina.
La granota es va expulsar les mans de davant i li va dir al llop: tu, llop, surt d'aquí si no vols que se't mengi. El llop es va quedar mirant aquella granota esquifida. Mort de riure, plegat amb dos. Mira, no s'ho creia. Llop, li va dir la granota, surt d'aquí si no vols que se't mengi. La granota, quan els hi expliqui els de casa. No va acabar de dir aquesta frase el llop, que la granota, què va fer? Va obrir la boca i es va cruspir el llop amb dues queixalades, perquè té pèl i costa més de tirar avall. Perquè l'ogre era llefiscós i feia però el llop l'havia de mastegar més. I es va cruspir el llop. La princesa Cagarrina, que ho havia sentit tot des de sota del llit, va baixar corrents les escales, va agafar la granota i quan estava a punt de plantificar-li un petó s'ho va pensar millor. Són una mica llefiscoses les granotes, Va dir, ostres, granota! No m'ho puc creure! Que bé ho has fet, això! És increïble! Què, senyora princesa Cagarrina, em contractarà? Va dir la granota. Un moment. No ens precipitem. Que 2 dies de sort, els té qualsevol! Pobra granota, però bé, doncs molt bé, 2 dies de sort els té qualsevol. Però et donaré una altra oportunitat. Molt bé, va dir la granota, molt bé. I així va passar la nit, se'n va anar a dormir, tota tranquil·la, es va llevar al dematí, va esmorzar, va jugar, va dinar, va llegir, va arribar l'hora de sopar. Ai, al vespre. Al vespre era una nit d'aquelles que no hi ha lluna, amb uns núvols nuvolots que cobrien tot, un vent que feia la pobra princesa Cagarrina. Ai, mare meva, em sembla que me l'estic jugant massa, que hagués hagut de tornar a posar l'anunci al diari a veure si arribava algú altre. Ai, per favor. Estava mig per favor, va sentir a dalt del cel un soroll. Sento una oloreta de nassarró de princeseta. Va dir la princesa Cagarrina, ui, que aquesta nassarró deu ser el meu. Deia una altra veu. Jo sento una oloreta de ditens del peu de princeseta. Ai, va dir la princesa Cagarrina, que aquests deuen ser els meus. La pobra estava, mireu, tremolava tant, que tremolava tot el llit. Què dic tot el llit? Que tremolava tota l'habitació. Ai, senyor Déu meu, aquest és un gran surdo. Amb aquestes Cagarrina va fer un bot. Es va plantar a dalt del balcó de la princesa, perquè vosaltres ja ho sabeu que els bruixos no entren per la porta. Clar, això et volen, Perquè em dius tu, de què et serveix una escombra per volar si has d'entrar per la porta? No? Claro. Doncs va fer un bot, es va plantar en el balcó de la princesa, per si les bruixes entraven per la finestra. Sí. Res, tot just havia arribat la granota a dalt del balcó, una bruixa amb la seva escombra va aterrissar allà al balcó de la princesa. La granota es va expulsar les mans del davant i li va dir, tu, bruixota, mira, si no vols que se't mengi a tu el barret de l'escombra sencers, més val que et giris cua i tu i les teves amigues sortiu volant núvols enllà. Una granota més talent que me'n vagi! Et posaré la sopa, granota! Però vosaltres ja la coneixeu, la granota, Què va fer la granota? La granota va obrir la boca i va fer nyap! I es va menjar a la bruixa amb barret i tot. No sé si se li devia aquí quedar ennuegat, però se la va menjar. Se la va cruspir. Ai, la princesa que
cagarrina quan va sortir. Va obrir les portes del balcó, va sortir al balcó, va agafar la granota i va dir... Ah! I de cop i volta... I de cop i volta, al balcó de la princesa Cagarrina, hi havia 2 granotes. I conta. El conte de la princesa Cagarrina? Què? S'ha acabat. Sí, què us sembla? Que normalment les granotes es transformen en prínceps als contes, oi? Doncs aquí no. La princesa Cagarrina es va transformar en granota. Què et sembla, tu? Quina cosa més rara. Voleu un altre conte o què? Sí? Ah, sí, amb aquesta cara. M'encanten aquestes cares, clar que sí, fantàstic, meravellós. Però que ara ja tinc calor. Vaig a treure el jersei. Ara us he explicat un conte d'una princesa que era poruga, Que sembla que les princeses sempre siguin... Has vist que és divertit això de llançar la roba al balcó? Després el recullo, No feu exemple, que tots teniu balcons i després em vindran a queixar-se amb els papes. Doncs resulta, com us deia, que ara us he explicat un conte d'una princesa que era poruga. Però també hi ha prínceps porucs. Sí. De fet, hi ha cavallers porucs. Coneixeu la història del cavaller Uc el Poruc? Tu la coneixes, aquesta, Núria? I vosaltres per aquí baix? No? I tu per aquí dalt, tampoc? Ah, mira, fantàstic, doncs mira, us l'explicaré. Resulta que una vegada hi havia un cavaller que es deia Uc, que li feia molta por. Què creieu que li pot fer por a un cavaller? La foscor, no. Lluitar, tampoc. No especialment, diguéssim. No, tampoc. Tu saps? Ai, que l'Uma em sembla que ho sap. Va, digue-ho. Els cavalls! On s'has vist un cavaller que li facin por als cavalls? Doncs a l'Uc el Poruc li feien por als cavalls. Li feien por als cavalls. I clar, tots els cavallers van a cavall, Sí, ja ho tenen, això, els cavallers. I el poble Uc el Poruc, clar, no podia fer de cavaller perquè veia un cavall i li agafava de tot. Resulta que un dia, allà al regne on ell vivia, van haver-hi unes justes. Sabeu què són unes justes? Sí? Tu ho saps? Què són? Què són, Àlex? Exacte, bàsicament són uns jocs. Quan els cavallers s'avorrien feien jocs. Quan no estaven a la guerra, per practicar, per dir-ho d'alguna manera, es barallaven entre ells com de broma, sí? per no perdre el costum, diguéssim. I una de les coses que fèiem era això, que explicava l'Àlex, que és es posava un cavall en una banda, un cavall en una altra, els cavallers tenien cadascun una llança i el joc era que quan es trobaven un havia de fer caure l'altre i guanyava el que havia fet caure altres cavallers més vegades, sí? O el que aconseguia no caure. Resulta que un dia el cavaller Uc el Poruc va dir: mira, jo aquesta vegada participaré en una justa, però hi participaré amb la Blanqueta. I vosaltres ara em direu, qui era la Blanqueta? Oi que sí que tu feies cara de voler saber qui era la Blanqueta, Núria? Doncs la Blanqueta, qui era altra Núria? Això de tenir 2 Núries per banda és un lío, Mira que som pocs i repetits. A veure, Núria. No! Home, si ha de pujar sobre el pobre gat, potser seria un conte una mica gore, Ja us ho dic. No. Què era, Àlex? Un ruc? No, tampoc. Núria. No, una mica més gran que una ovella. Vinga, Oriol. Tu saps, Teo? No, home, no ho sé. Home, que som una mica criminals. Espera que el Teo aquí baix ho sap què és. No, home, no, que li fan por els cavalls. Una vaca! La Blanqueta era la seva vaca. I a la Blanqueta no li... Mira que era un tros de vaca, Feia com 2 cavalls, però no, a la Blanqueta no li feia gens de por. I va dir, jo me n'aniré a participar a la justa amb la Blanqueta. Sí. La va engalanar, la va netejar amb aigua i sabó, la va raspallar, li va posar fins i tot uns llacets aquí sobre, que sabeu que els cavalls quan van a les justes van amb aquelles menes de coses tan guarnits, doncs també me la va guarnir talment com si fos un cavall i es va presentar allà a la justa a dalt de la Blanqueta. La gent, quan el va començar a veure, obria els ulls com unes taronges, la boca amb un pam, no s'ho podien creure. I després al cap d'una estona quan va reaccionar, mira Luc, mireu-lo, tothom que miri Luc, mireu, per si ha vingut amb una vaca! Que això és una justa de cavallers! Què fa? Què se li passa pel cap? I Luc, com si sentís ploure. Blanqueta, tu tranquil·la, tu segueix caminant, mira, porc qui m'entra, porc qui em surt i per qui em fa tururut. Tu ves fent. La gent
Passava ell i tothom, vinga a riure, i vinga a riure. I ell, com si sentís ploure, no s'hi feia ni gens ni mica de cas. Amb aquestes que va començar el torneig. I li va tocar el torn a Luca el Poruc. Se les havia de veure amb la Greta i la seva Euga veloç. La Greta era grossa, portava 14 trenes rosses, li faltaven 4 dents que deia que havia perdut un dia que havia mossegat un braç d'un contrincant. Tothom deia, ui, pobre Hug, si és que es desmaiarà abans de que comenci el combat. La Greta estava allà. Mira que ets ridícul sobre aquest tros de bacota. Em donaràs 3 segons, nano! Luca el Poruc no va ni parpellejar. No va perdre els nervis, li va dir la Blanqueta. Blanqueta, tu tranquil·la, ja saps què hem de fer. Ben tranquil·la, per aquí m'entra, per aquí em surt i per aquí em fa tururut. Es van posar cadascú al seu lloc, un en una banda, l'altre a l'altra. El jutge va dir 3, 2, 1, que comenci el combat! I quan van estar l'un davant de l'altre, la Greta estava a punt amb la seva llança per tombar Luc i Luc li va dir, ara Blanqueta! I la Blanqueta va fer i la Greta i la seva Euga veloç es van fumar un ensurt cap a de blanc! Totes dues cap a terra. I no s'hi podia creure, estava tothom amb els ulls oberts amb la boca com un pa. Luc ha vençut a la Greta! I van començar a aplaudir com bojos. Uala, que al·lucinant! Ja n'hi havia menys que reien de la Blanqueta que feia servir Luc, Però bé, no, amb una justa no es guanya, amb un combat no es guanya tot. Així que al cap d'una estona, Luc el Poruc, no sé si explicar-vos-ho, perquè al cap d'una estona, Luc el Poruc es va haver d'enfrontar al Jofre el Temible, damunt del seu cavall blanc, que es deia Quatre Potes. No era un nom gaire original, ja ho sé, però bueno, mira, es deia així. És que el Jofre el Terrible era una mica curt de campana, Era molt terrible, però una mica justet. Poeta no era. Quatre cames, es deia així el cavall. Vinga. Doncs el Jofre, el Temible, que li faltava mitja orella dreta i el dit petit de la mà esquerra, perquè el dit se l'havia mossegat mentre s'estava traient un pinyol d'oliva. Va pujar damunt del seu cavall i li va dir Quatre Potes! En aquest el tombem amb una escopinada. Quan estiguem a davant et tapo les orelles i tu tranquil que no t'espantaràs. I sí, l'un es va posar en una banda, l'altre es va posar a l'altra. El jutge va dir 3, 2, 1, que comenci el combat. I van començar a galopar l'un contra l'altre. Bé, els he de dir una cosa. Això de galopar les bandes... Justet, Era més aviat una cosa així. Elegant com a les pel·lis, no seria. Però bueno, al final van arribar l'un davant de l'altre. Quan van estar l'un davant de l'altre, el Jofre el Terrible va tapar l'orella del Quatre Potes. I el Luc el Poruc li va dir a la Blanqueta, Blanqueta, ja saps què cal fer. La Blanqueta de cop i volta va fer un cop de cul i va fer frasca! I li va donar un cop de cua en el Quatre Potes, que no s'ho esperava, no s'ho veia venir. Es va fer un ensurt, es va aixecar i el Jofre el Terrible va anar a caure a terra amb tan mala sort que em sembla que va perdre l'altre tros d'orella que li quedava. Però bueno, això és una altra història, ja ho explicarem un altre dia. Tothom es va quedar amb els ulls demostratius, amb la boca oberta. I al cap d'una estona, quan van reaccionar, van aplaudir a Luc el Poruc i van dir ostres, Luc el Poruc, que estàs a punt de guanyar la justa. I sí, Luc el Poruc, bufoi, sense ni despentinar-se, es va preparar per la tercera justa. La tercera justa era contra la vencedora de totes les justes dels últims 7 anys i mig, la Grumilda. La Grumilda era molt poqueta cosa, Era baixeta,
no hagués trencat mai cap plat. Però tenia uns braços forts i quan agafava la seva llança, frum, no hi havia ningú que se li resistís. No us he d'enganyar que el Puru no les tenia totes, Però es va posar allà, a dalt de la seva Blanqueta, i li va dir: Blanqueta, sobretot, que aquesta té molt mala lluna, tu, per aquí m'entra, per aquí et surt i per aquí et fa tururut, I ja saps què hem de fer. La Blanqueta va fer que sí amb el cap. Van agafar aire. La Brumilda estava allà i deia: ja veuràs tu, ja veuràs! 2 segons em donaràs a dalt d'aquesta tros de vaca grossa i fastigosa que portes. Hombre, ja! Una xula. Va posar una cada vegada. El jutge va cridar: 3, 2, 1, que comenci el combat! I van començar a galopar. Estaven a 1 metro, a mig metre. La Brumilda va preparar la llança i amb aquestes que la Blanqueta va baixar el cap, va enfocar les banyes i rasca-tacar! Va tombar la pobra Brumilda del cavall, van anar a parar tots per terra allà sobre l'altre que encara no s'havia aixecat. I el Galpurú es va aixecar, es va posar dret damunt de la Blanqueta i va dir: toma ja! Que he guanyat! Totes les dames, tots els cavallers, tota la gent que s'ho estava mirant, se van començar a mirar, van començar a aplaudir com bojos, al·lucinats, emocionats, que no s'ho podien creure. I diuen, expliquen, que es van quedar tan embaladits amb allò que havia fet l'Uc el Poruc, que en aquell país la gent va començar a deixar de tenir cavalls i van començar a tenir vaques per anar amunt i avall. I mireu, jo no sé si sabrà veritat, però a mi així m'han explicat, que me la cosa hi faci. I aquest conte, el de l'Uc el Poruc, conte explicat què? Conte acabat, no, també? Sí, hombre, va, claro que sí, aquest ja s'ha acabat, que li voleu fer més fer la vaca, pobreta. Veu, un altre? Sí o no teniu molt fred? No esteu aquí morts de fred? No. Tu també en vols un altre? Va, mira, ara us explicaré un altre, que no té res a veure ni amb princeses, ni amb cavallers, ni amb res de res, Us explicaré un altre que m'ha explicat també un amic meu que es diu Ramon Roma. No sé si l'heu sentit mai. El Ramon segur que sí, que fa cançons molt xules. Aquest conte es diu La bossa màgica de la senyora Beppo. Ai, la senyora Beppo. La senyora Beppo és una iaieta arrugadeta, Així totes aquelles iaietes que caminen així plegadetes i que les veus i dius: oi, quina iaieta més cookie, oi que sí? Doncs no, La senyora Beppo tenia una bossa que se li havia fet malbé i l'havia d'anar a comprar una de nova. I sabeu per què la volia, la bossa, la senyora Beppo? Per què la volen les iaietes, les bosses? Per portar coses, per comprar. Sí, doncs no. Bueno, per portar coses sí, per comprar no. Per robar! Perquè era una dragota de calample, la senyora Beppo. Sí, tu la veies allà, arrugadeta, amb les seves orelleretes així, posades al final del nas, com qui no vol la cosa, i flis, flas, et deixava la butxaca buida. Se li havia fet malbé la bossa, se'n va anar a comprar una de nova. Doncs resulta que se'n va anar a comprar una de nova, i clar, com quan et compres una cosa nova, un diumenge se'n va anar a la Rambla, quan encara es podia passejar per la Rambla, se'n va anar a la Rambla a estrenar-la. Què dius, Núria? Oh, però la gent passeja. Ella ja havia comprat la bossa i per estrenar-la el diumenge, que normalment està com un ou, ara no, ara pobreta s'hagués mort de fam, però ara no, els altres dies, els diumenges està molt plena la Rambla i se'n va anar a passejar per la Rambla, perquè sap que ella li robava la gent, saps? Tu et despistaves allà mirant un ocell i ja t'havia buidat la butxaca. Tot, xupa-xups, carmels, mòbils, claus de casa, diners, moneders, targetes, tot. No feia cap lletja res. Resulta que un diumenge va fer això. Va posar la seva bossa nova, va anar per la Rambla i quan va semblar que ja n'hi havia prou, perquè tampoc cal abusar, va arribar cap a casa seva. Ai, a veure, avui què hem aconseguit? A veure, avui què hem aconseguit? A veure, avui què hem aconseguit? No hi havia manera. Va mirar la bossa per una banda, va mirar la bossa per l'altra. No hi havia res. Mare meva, de que està perdent facultats? Va dir la senyora Beppo. Però si jo juraria que aquell senyor que anava allà tan estirat li havia birlat un mòbil i en aquella senyora que estava allà netejant la caca del gos em semblava que li havia robat un collaret. Oi senyor?
a veure si aquesta bossa té algun forat. I no, se la va mirar cap aquí, se la va mirar cap allà, i no. I deu ser que ahir vaig quedar molt tard mirant la tele, i aquest matí devia anar una mica dormida i no ho he posat bé dins de la bossa, com que encara no la tinc per mà. Bueno, no passa res, demà la tornarem a provar. L'endemà el dilluns normalment els lladres no tenen tanta feina, però bueno, va dir jo vaig a provar-ho. L'endemà dilluns es va penjar la bossa, va anar cap al carrer, i sí, zrup cap aquí, zrup cap allà, zrup cap aquí, zrup cap allà. I va arribar a casa i va dir, a veure avui com ha anat. Espera que potser no m'he deixat anar bé. A veure avui com ha anat. Va posar la mà dins de la bossa, res. Mare meva, no pot ser que avui m'hi he fixat bé, va dir la senyora Bepo. A veure, vaig a fer una prova perquè això sembla obra de màgia. Sabeu què va fer? Va agafar una cosa que tenia per allà a casa, la va posar dins de la bossa i va fer zip, zip, zip. I de la bossa no va caure res. Oh, quina cosa més estranya, ho va provar. Va agafar una cosa més grossa, la va posar dins de la bossa, va girar la bossa, zip, zip, zip. I de la bossa no va caure res. Escolta, s'havia comprat una bossa màgica sense saber-ho. Aquella cosa que posaves dins de la bossa, cosa que desapareixia. Ostres! Primer va pensar anar-la a tornar, perquè em diràs tu, un lladre que té una bossa per robar que després es queda sense res, mal negoci. Però llavors va dir, espera't. Aquell veí meu que tot el dia posa la música tan forta, que em molesta tant, les iaies a vegades els molesta una mica tot, em molesta tant, em sembla que un dia que el trobi pel carrer, fras, el posaré dins. I aquell gosset que té aquella veïna que és com un patarer, que tot el dia se'n fa pipí davant de casa, el dia que el vegi, fras, el posaré dins. Sí. Oh, que bé que m'enlloraré de gent que em molesta. Sí. I això va fer. El pobre veí va desaparèixer. El pobre gos no se'n va saber mai més res. I ella, mira, tot aquell que li molestava gairebé tothom, perquè com que vivia sola i era una malhumorada, tot li feia nosa i en tenia allà tot de pobra gent, a dins de la bossa. La veritat és que si la senyora Bepo hagués sigut una mica bona persona, hagués pogut fer desaparèixer el coronavirus, per exemple, Doncs no, bona persona no ho era. Potser si hagués hagut el coronavirus sí que l'hagués fet desaparèixer perquè el negoci li aniria prou malament, però en tot cas no li va passar. Però hagués pogut fer desaparèixer la fam, les malalties, però no. Ella només feia desaparèixer el gos que se li feia pipí, l'altre que li molestava, l'altre que li semblava que l'havia mirat malament pel mig del carrer i tots aquells que li feien ombra i li queia malament. Resulta que un dia, al cap de molts anys, va venir a buscar-la la mort. Era molt vella la senyora Bepo i arriba un moment que tothom ja se'ns acaba la cosa, no? I la mort es va plantar allà, als peus del llit de la senyora Bepo i va dir: senyora Bepo, som-hi, que li ha arribat l'hora. I la senyora Bepo, que no se separava mai de la seva bossa màgica, va dir: em sembla que no em ve de gust. Frup! I va posar a la mort a dins de la bossa. Va dir: d'aquí no me n'acabo de lliurar, tu! Però resulta que feia molts anys ja que tenia aquella bossa màgica i aquella bossa màgica tenia un foradet. I la mort va trobar aquell foradet i es va escapar. I va dir: bueno, ja tornaré un altre dia perquè ara he quedat mig marejada, però ja la vindré a buscar, la senyora Bepo. La senyora Bepo es va adonar que la mort s'havia escapat, va cosir bé la bossa i va dir: la propera vegada que vingui la mort ja no se m'escaparà, ja no se m'escaparà. Però resulta que no se n'havia adonat, va tornar a venir la mort i la mort se la van portar, però se la van portar amb la seva bossa. Llavors va dir: ara aquesta que sí que no t'escapes, vine cap aquí que anem a l'infern. I la senyora Bepo va dir: no, jo a l'infern no hi vaig, jo passo, no m'he de gust anar a l'infern. Que no m'he de gust anar a l'infern, no et penses que toca anar tu? Senyora Bepo, anda que sí. Però amb aquesta és que la mort es va despistar un moment, la senyora Bepo va agafar la seva bossa i va fer zrup, plac, l'infern a la bossa. I de cop i volta l'infern va desaparèixer. Però resulta que la senyora Bepo s'havia quedat per allà flotant i no hi havia infern, ni hi havia res de res. I van haver passat molts dies, tants, que la senyora Bepo estava a punt de tornar-se a morir, però d'avorriment va decidir que només hi havia una cosa que podia fer. Va obrir la bossa i va dir: senyora Bepo, cap a dins! I va desaparèixer. I comptat, el conte de la senyora Bepo què? També s'ha acabat, esclar que sí.
Què, ho deixem aquí? Tornem un altre dia? Sí? Va, vinga. Potser tornem la setmana que ve, no? Els dijous a les 5:30 us sembla bé? Doncs vinga, ens veiem dijous que ve a les 5:30. Adéu a tots, moltes gràcies, gràcies als que ens seguiu des de casa. Adéu, adéu.